Llibre dels Salms. Capítol 108, versos del 1 al 13. El meu cor està decidit, oh Déu, a cantar, a entonar salms, que això és la meva glòria. Desperta, arpa i cítara, que vull desvetllar l'aurora. Et lloaré enmig dels pobles, Senyor. Et salmejaré entre les nacions, perquè la teva bondat sobrepassa el cel i la teva fidelitat arriba als núvols. Eleva't, oh Déu, per damunt del cel, que la teva glòria s'estengui arreu de la terra, per tal que siguin alliberats els teus amics i que la teva dreta ens salvi. Escolta'ns. Déu, per la teva santedat, ha dit: com m'alegraré, repartiré Siquem, amidaré la vall de Sucot. Meu és Galat, meu és Manassès, Efraïm és l'elm del meu cap, Judà és el meu ceptre. Moab és el gibrell on em rento, sobre Edom llanço la sandàlia, sobre Filistea crido victòria. Qui em conduirà a la ciutat fortificada? Qui em guiarà fins a Edom? Seràs tu, oh Déu, que ens havies rebutjat, que no sorties amb els nostres exèrcits? Dóna'ns ajut contra l'enemic, perquè l'auxili dels homes no val per res. En Déu podrem fer proeses. Ell esclafarà els nostres enemics.